Us ajudarem a fer plans de cap de setmana, perquè descobrirem la vall del Llobregós. Espartac, la vall del Llobregós. Poc coneguda, però sí, plena de coses agradables. Exacte, moltes vegades coneguda com un simple corredor de pas entre Calaf i Pons, i val la pena, i ho podrem fer a través de les imatges, conèixer-la com tu deies. Demano un aplaudiment per en Fermí Manteca. Ell és rector de Torà i també altres pobles d'aquesta zona, i estem contents que ens acompanyi, perquè és una d'aquestes persones que fa dos segons, mira, un detall, tenia aquestes revistes aquí, i li hem dit, escolti'm, què vol que li traiem perquè no les hagi d'aguantar? Diu, no, que no ho veus, que diu la vall del Llobregós. Oh, i tant. I hem de fer publicitat de tota aquesta zona. Clar que sí. Per tant, amb entusiasme m'ho explicarà. Jo deia que molts cops maltractada aquesta vall, poc coneguda. Sí, és desconeguda perquè tradicionalment és una via de pas, sí, simplement de pas. És la via per anar a Andorra, sí, per anar de Calaf a Pons, i passes de llarg i no la veus ni la disfrutes. Fermí, fem una cosa. Col·loquem el mapa i la situem bé al mapa perquè tots ens la puguem apuntar com una possible ruta de cap de setmana. Perfecte. Aquest és el mapa i l'acabem d'emmarcar. Sí. Sí, la vall de Llobregós és la vall que està recorreguda pel riu, el, sí, riu Llobregós, que és un afluent del Segre, i està situada ben bé al mig de Catalunya. La capital és Torà, el poble més gran, 1.100 habitants, i al voltant tota una sèrie de pobles, i sobretot està al centre de Catalunya. El centre geodèsic de Catalunya està situat a la Serra de Pinós, sí, que és el centre geodèsic, que diuen. Aquesta vall és molt homogènia en quant a la manera de viure, la manera de ser de les persones, la manera de ser dels pobles, la manera de guanyar-se la vida. És molt homogènia, però està repartida en quatre comarques. Clar. Ara tenim la Segarra. La Segarra. Solsona. El Solsonès. L'Anoia. L'Anoia arriba. I la Noguera. I la Noguera també. Sí, sí. Hi ha pobles que són d'aquestes quatre comarques administratives. Sí. Encara que això és una subcomarca, diríem, que és la vall de Llobregós, que és una meravella, situada ben bé al mig de Catalunya. I si és una meravella, per què, insisteixo en el que deia al principi, per què en general la coneixem poc? Perquè tradicionalment és un lloc de pas. Ja, el que deia també. Simplement és un lloc de pas. I té una explicació històrica. Hi ha explicació històrica al darrere. El per què és un lloc de pas. Perquè va ser la primera frontera de Catalunya. Ah, sí. Quan tota la península ibèrica era el califat de Còrdoba, a l'Àndalus, sí, la frontera de Catalunya estava situada en el riu Llobregós. La línia defensiva de Llobregós, quan d'aquí cap al nord, era els comtats de Catalunya, aquí concretament el comtat d'Urgell, que depenien d'Europa, dels francs, mentre la resta de la península ibèrica era a l'Àndalus, el califat de Còrdoba. Fermí, li sembla bé que ens posem la motxilla, comencem a caminar, anem, perfecte, a descobrir el patrimoni històric, perfecte, de tota aquesta zona. Per on comencem? Perfecte. Doncs podríem començar pel castell de Ribelles, podria, sí, ser? Sí, molt bé. Doncs el castell de Ribelles. El castell de Ribelles està situat a la comarca de la Noguera, i forma part de la línia defensiva del Llobregós. En aquest moment estem veient la Torre de Vallferosa, que és una altra torre impressionant. L'última gran obra que s'ha fet és en el segle XI. Uh-huh. Aquest és Ribelles. Això és el castell de Ribelles, que està situat en un lloc estratègic, és del segle XI, i domina tota la vall del Llobregós, ja tocant a Pons. És la part més occidental de la vall, i és romànic, té un cementiri preciós, i la vista que es veu, imagina't, és fantàstica. Uh-huh. És fantàstica. La vall del Llobregós és desconeguda, però val la pena conèixer-la. Val la pena conèixer-la perquè és una meravella. No solament el paisatge, no solament el patrimoni que tenim, no solament és la història, i és la gent. I la història que tenim, no és una història simplement que recordem que fa mil anys això era no sé què, no, és una història que la gaudim avui, perquè és una història que ens ha llegat tot un patrimoni que és el que gaudim ara. Castellfollit, això és una meravella, aquesta església, aquesta església romànica. És un antic priorat, depenent de Sant Mateu de Bages, havien estat els benedictins, sí, i es conserva molt bé, i dona idea de com era de ric el patrimoni
arquitectònic d'aquella època i que el gaudim ara. Castellfollit està situat, i per això hi ha aquestes torres de defensa, en la ruta de la Sal. De Cardona sortia la Sal de les mines de Cardona i la portaven cap a Tarragona i passava per Castellfollit i s'havia de defensar aquell castell. A Ivorra tenim els documents més antics que conservem. Els documents relatius al Sant Dubte d'Ivorra és el primer miracle que passa a Europa, un miracle eucarístic, el vi que es transforma, el vi de la missa, es transforma en sang, que quan el capellà dubta de l'Eucaristia, i per això es diu el miracle del Sant Dubte. Hem celebrat, no fa gaire, hem celebrat el mil·lenari del Sant Dubte amb unes festes impressionants. Conservem les relíquies amb un reliquiari gòtic preciós que posa la sang de Jesucrist, un tros de drap tacat de sang del segle XI, de fa mil anys, de l'any 1010, concretament. Que n'aprendrem de coses, eh? Amb un rector fent-nos aquestes recomanacions. Sí, sí. Li sembla bé que em porti ara mateix, seguint aquesta valla, en una zona de boscos? Clar, aquí suposo que no tocarem gens de Segarra. Tot és Segarra. Tot és Segarra. El que passa és que la Segarra és molt rica perquè és molt diversa. La part nord del riu Llobregós, tocant ja cap al Solsonès, és una zona boscosa. Tocant molt cap al Solsonès? Bueno, no, aquí mateix, a 2 quilòmetres d'aquí de Torà. Una zona tan fronterera, no? Exacte. Perquè com a boscos a la Segarra... Bueno, però també és Segarra. És Segarra. I és una zona per fer senderisme o bicicleta, és preciosa, en totes les èpoques de l'any. Sobretot en primavera. En primavera hi ha salts d'aigua, impressionant, hi ha unes... Digui'm que també val la pena venir a la tardor. A la tardor, per suposat. Per suposat. La tardor és una meravella, perquè a més els colors. I les olors del bosc és impressionant. Quines olors? Les olors a romaní. Aquella que li ha quedat més a vostè. A romaní, a timó. El timó és la figuera, ja ho diré. La farigola. La farigola, la farigola, el fonoll, la No en busquem més, no cal. Bueno, és una meravella. Infinitat. Infinitat d'olors. Animals que podem trobar, des de porcs senglars a guineus, llebres, bueno, tots els animals. Ara ja m'està espantant a la parròquia, eh? Si els faig fer una excursió i em diu que apareixeran senglars, no? No, però els senglars són bons aquí, eh? Aquests són bons. Sí, són bons. Aquestes zones són més bons. Sí, sí. Si n'hi ha massa, llavors ja no tant. Ja. Perquè llavors fan mal als conreus. Però si te'n trobes una, allò que fins i tot pots tenir un diàleg. Sí, sí, sí. Fantàstic. Alguna cosa més d'aquest bosc? Bueno, el bosc aquest... D'aquesta zona boscosa? Sí, per fer senderisme i veure les espècies vegetals que també hi ha. Hi ha, a part de les mores, que ara és el temps, i de totes les baies que són inclús comestibles, hi ha pins, hi ha roures, hi ha alcineres, hi ha bosc de ribera també, al costat del riu Llanera, que és un afluent del Llobregós, i per fer aquest senderisme sota l'ombra de la Torre de Vallferosa, entremig de les vaques pastant. A més, no és una ruta que et cansis caminant, perquè ho fas al teu ritme. Pots fer una ruta molt llarga i fer molts quilòmetres. Qui es vulgui complicar, que es compliqui. Però si vols... Vas amb la família, amb els nens petits, i pots gaudir igualment amb una ruta més petita, perquè... Els acompanyem, sortim del bosc, i els acompanyem a una zona més de secà. La part del sud del riu Llobregós és la part de secà, amb conreus de cereals, sobretot, que ja veiem aquí les imatges, unes esplanades precioses, però no és una gran plana, que no es veu res més que plana, sinó que és ondulat, ideal per fer bicicleta, per anar des d'aquí a Palauet, per exemple, anar amb bicicleta mitjoreta, gaudint dels camins, d'aquest paisatge trencat, amb els marges, és preciós. És una meravella tant la part del bosc com la part de secà. Per anar, per exemple, a Palauet, amb bicicleta, pots tardar mitja horeta, però pots tardar molt més si et pares, si et poses a la sombra d'un arbre, si comences a xerrar amb les persones amb les que vas, vull dir, pots passar-te tota una tarda gaudint d'aquest paisatge de secà, que també és una meravella. Té un encant
preciós. Segons les èpoques també. Segons les èpoques, sí, els colors. Els colors del secà és verd a la primavera, groc a l'estiu, marronós a la tardor i emboirat i blanquinós a l'hivern per les boires també i el gebre, que també té un encant preciós. Jo suposo, Fermí, que vostè està encomanant totalment, perquè ho està aconseguint amb mi, està encomanant els telespectadors que vinguin a fer una ruta, la que ens acaba de proposar, per exemple, per la vall de Llobregós. Però, sabent que vostè és rector, m'imagino que vostè deu haver fet unes passejades per aquí en solitud. I la inspiració que deu haver arribat a aconseguir... Sí, és veritat. En solitud i acompanyat, perquè la gent d'aquí són molt acollidores. És a dir, no solament és el paisatge, és la història, és la cultura, és el patrimoni, sinó que és la gent. I la gent són aquí acollidors. Només cal que vinguis aquí, te trobaràs gent amb els que parlar. I amb els que dir això. És que és una meravella, són gent. I a mi m'ha ajudat molt. Jo fa més de 30 anys que estic aquí, de rector a Ivorra, a Castellfollit, a Torà i d'altres pobles de per aquí. Permeti'm la broma, en els seus sermons també deu dir, sobretot, cuideu-me la vall del Llobregós. Sempre dic que la natura se l'ha d'estimar, perquè nosaltres som germans de la natura, perquè estem fets de la mateixa pasta i creats per la mateixa mà. I, per tant, hem d'estimar la natura com si fossin germans nostres, que ja ho deia Sant Francesc. Fermí, un plaer haver-lo conegut. De bo, aquest aplaudiment per ell, moltíssimes gràcies. Gràcies. Descobrim aquesta zona de la Segarra, en el cas de la vall de Llobregós, que toca moltes altres comarques, Xavi. Demà més des de Torà. Molt bé, Espartac. Demà tornarem a ser aquí. Fins ara. Bona nit. Us esperem aquí. Fins ara. Adéu.